Són els subgreus que han ressonat a molts decibels pels altaveus de la Gran Sound System ubicada a la Masia del Pla dels Catalans. La cinquena edició de l'International Dub Gathering ha aterrat per segona vegada a l'Aldea del 25 al 27 de maig. Un cop més, Dub Academy i Rototom Soundsplash han unit esforços i han convertit el Delta de l'Ebre en la capital de la cultura jamaicana a Europa. Així han sonat els britànics a Goban Sound. Thank you.
Durant tres nits, el recinte s'ha omplert de públic provinent de tot el continent. El reggae ha estat la bandera insígnia del festival per als amants dels ritmes sincopats i el rastafarisme. L'esdeveniment ha comptat amb les actuacions del legendari Jaxaka des de Jamaica, el londinenc Henry Skank o els DJ Choice estatals Iration Steppas o la Sista, Hike Pau i Liberty, aquesta última acompanyada de la sauna tortosa Good Over Evil. Escoltem una petita sessió de Kibir, la Amlak, des del Regne Unit. Tot de vinils i rítims punxats que han servit de festa de presentació per anar fent boca del que serà el Roto Thompson Splash, que se celebrarà a Benicàssim del 16 al 22 d'agost.